Segurament has sentit a dir que el clima s'està tornant més extrem, en part perquè els gasos d'efecte hivernacle han causat que l'aire de la Terra s'escalfi uns 0,8 graus aquest darrer segle. Però com pot ser que un augment quasi imperceptible de la temperatura afecti tant el clima? Doncs resulta que la temperatura de l'aire només és un 1% del total d'energia que aquest segle ha absorbit l'atmosfera terrestre. Una petita fracció l'ha absorbit la Terra, i quasi tota la resta ha quedat diluïda en els oceans. Aquest augment de calor ve a ser l'equivalent en energia a una bomba nuclear explotant cada segon dels últims 100 anys. I això sí que importa, perquè la calor dels oceans afecta molt el clima. Per exemple, com més calor a la superfície, més aigua s'evapora a l'aire. I a més, cada grau que augmenta la temperatura de l'aire augmenta la capacitat per guardar el vapor d'aigua en un 7%. Per tant, l'aire de sobre els oceans absorbeix més aigua que abans, contribuint a pluges i nevades molt més fortes. A més, l'aire de sobre la Terra, que també s'ha escalfat, augmenta igualment la capacitat d'absorció d'aigua, assecant més la Terra i fent que les sequeres siguin més dures. Els oceans més calents concentren encara més calor a la superfície. Aquestes zones calentes sempre han set l'origen de grans tempestes i inundacions. Per posar alguns exemples, podem parlar de l'huracà Sandy i el supertifó Haiyan. No està del tot clar que la calor dels oceans produeixi més tempestes en nombre, però és física bàsica que aquest escalfament dona a les tempestes bastanta més energia i poder destructiu quan es produeixen. Així que si has sentit que el clima del món s'està fent més extrem, no és només que l'aire s'estigui caldejant, sinó que també comença a bullir l'aigua. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.